Glòria Badia, infermera, és propietària d'una vivenda i ara té problemes amb els llogaters. Els últims llogaters els he hagut de fer fora per impagament i m'han deixat el pis bastant malmès. I ara em fa por tornar a llogar i no sé en quines condicions ho podria fer perquè no em torni a passar el mateix. Des de la borsa d'habitatge el que podem fer és oferir-vos a persones que han tingut males experiències com tu dos programes que venen des de la Generalitat, que són el programa de mediació i el programa de cessió. Laura Tristante, tècnica de la Borsa Comarcal d'Habitatge del Berguedà. El programa de mediació té aquests avantatges. Hi ha una assegurança de caució per 2 anys de fins al cobrament de 12 mesos, l'aval lloguer pels 3 anys restants. I llavors què fem nosaltres? Què és el que ens encarreguem de fer des de la borsa? Doncs una gestió de l'habitatge durant tot el que és la durada del contracte, des de la cerca de llogaters, el seguiment de les incidències, de manteniment i sinistres. En cas de rescissió del contracte de lloguer, realitzar les gestions oportunes per cercar un nou llogater o llogatera, de manera que els propietaris continueu cobrant la renda que vosaltres voleu per aquest pis. Llavors també contractem una assegurança multirisc de responsabilitat civil i vandalisme, i en cas que el pis necessiti algun tipus de reforma o d'adequació, es poden demanar unes ajudes que hi ha de la Generalitat que arriben fins a 6.000 euros. Això per al programa de mediació. I el que és el programa de cessió té els següents avantatges. Hi ha garantia de cobrament del lloguer durant 5 anys, es retorna l'habitatge en bon estat, en cas que els llogaters hagin fet desperfectes, doncs es fan les obres que calguin de rehabilitació. I llavors també hi ha gestions judicials a càrrec de DICSA per si hi ha d'haver desnonaments o desocupacions. En cas que el llogater no pagui, doncs llavors ens encarreguem nosaltres mateixos de fer-los fora. També hi ha facilitat pel finançament i execució d'obres per rehabilitació de l'habitatge, hi ha unes línies de préstec que es poden acollir, que arriben fins a 18.000 euros i que no tenen cap tipus de comissió. Llavors, què es fa? També tenim l'ajut, al igual que amb l'altre programa, de fins a 6.000 euros. També fem una gestió de l'habitatge durant tot el mandat, cerca de llogaters, inspeccions periòdiques per veure que l'habitatge s'està utilitzant correctament, seguiment de les incidències de manteniment i sinistres, i en cas de rescissió del contracte es realitzen les gestions perquè un altre llogater pugui continuar amb el mateix mandat o, si no, si es vol, es renova el mandat i per 5 anys més. I llavors també hi ha la contractació d'una assegurança multirisc i de responsabilitat civil. Això és de moment el que es pot oferir des de les borses d'habitatge. Em pots donar informació per endur el meu cas i vigilar-m'ho? Sí, i tant. Mira, li dono un tríptic perquè s'ho pugui mirar. Roger i Nerea acaben de finalitzar els seus estudis universitaris, volen llogar un pis, però la seva economia no els hi permet. Estem buscant pisos de lloguer i no en trobem cap que s'adeqüi al nostre pressupost. I si lloguem algun dels que hem vist no el podrem pagar? D'acord, doncs us explico el que oferim des de la borsa. Els preus dels habitatges estan per sota del preu de mercat, entre un 20 i un 30%, i els habitatges que tenim són habitatges que estan en bon estat i que estan per entrar-hi a viure. Quins requisits necessiteu per poder accedir a aquests habitatges? Doncs que no tingueu cap habitatge en propietat, tenir uns ingressos d'entre el 2,5 i el 5,5 de l'IPREM, i llavors que el lloguer no representi més entre un 30 i un 42% dels ingressos de la unitat de convivència. De totes maneres, també podeu mirar el Consell Comarcal, que si aneu allà us poden assessorar sobre les ajudes que hi ha i si us hi podeu acollir o no. Doncs gràcies, ara ens hi passem. Doncs bé. Àngels Tort, oficina d'habitatge del Consell Comarcal del Berguedà. Hi ha 2 tipus d'ajuts per poder pagar el lloguer. Un es diu renda bàsica d'emancipació, que és un ajut de 210 euros mensuals pel lloguer, i un préstec sense interessos per fer front a la fiança. Va destinat als joves de 22 a 30 anys, amb uns ingressos anuals inferiors a 22.000 euros. Aquest ajut es pot sol·licitar en qualsevol moment de l'any. L'altre és el lloguer just. És un ajut com a màxim de 240 euros mensuals. Es calcula en funció dels ingressos que hi ha a la unitat de la família i el que es paga de lloguer. Depèn de cada situació, es pot demanar un o bé l'altre, el que no es poden demanar els dos. Aquí teniu, si voleu, informació més extensa del que us he explicat.
Recorda, si tens un habitatge buit i el vols llogar amb garanties, o si busques un habitatge a preu assequible, adreça't al carrer Lluís Companys, número 10, Baixos de Berga, de dilluns a divendres de 9 a 3. La borsa d'habitatge del Berguedà t'està esperant. Per a més informació, pots trucar al telèfon 93 821 42 25 o enviar un correu electrònic a visdsl@berguedainiciatives.com. Pels ajuts per pagar el lloguer de la comarca, adreça't al Consell Comarcal del Berguedà, al carrer Barcelona 49 tercer de Berga, de dilluns a divendres de 9 a 2. Per a més informació, pots trucar al telèfon 93 821 35 53.